piso en venta, con 3 habitaciones, pàrquing, d'obra nova, per 25 milions. Aquest era el reclam en què han picat de moment 32 persones. Els administradors d'una immobiliària oferien pisos de protecció de 4 promocions públiques que ja estaven adjudicats. Aquesta parella, per exemple, va pagar una paga i senyal de 24.000 euros, però poc després va comprovar que havien sigut víctimes d'una estafa, quan l'Ajuntament els va confirmar que els pisos ja tenien adjudicatari. Efectivamente, solo habían construido 74 viviendas y estaban adjudicadas en alquiler. Que podía ser que la constructora hubiera hecho más pisos, y eso sí que se pueden vender en una inmobiliaria, la constructora los puede vender para una inmobiliaria, pero que en este caso no. La policia ha detingut 2 persones per estafa que ara estan declarant davant el jutge. De moment, els Mossos han rebut 32 denúncies i el total de l'estafa superaria els 600.000 euros. La policia no descarta que la xifra de denúncies augmenti. A més, els organismes oficials afectats també presentaran denúncia. Igualment, els organismes públics que s'han vist afectats per l'estafa, com pot ser Incasol o el Patronat Municipal de la Vivenda o altres, també es personaran com a acusació, perquè s'han vist afectats el seu prestigi. Els Mossos també han confirmat que una de les 2 persones detingudes ja tenia antecedents per estafes similars. L'investigació continua oberta i no es descarta que hi hagi més detencions.